Bon dia, bona tarda. Present habitual, preguntes. La segona part. En l'últim vídeo havíem après a fer preguntes de l'estil Do you live here? Sempre amb el do al davant o amb el does. Does he speak Japanese? Recordem que quan el subjecte és la tercera persona del singular, he, she, it, o qualsevol persona o qualsevol cosa que es pugui substituir per he, she, it, doncs la S que tradicionalment trobaríem aquí desapareix i ens transforma el do en un does. Aquesta seria la història. Molt bé. Però en aquesta lliçó d'avui el que farem és combinar WH questions, paraules de WH, és a dir, les paraules interrogatives, amb preguntes en present habitual. Com que és present habitual, sempre seran preguntes d'un tipus molt concret. Preguntes sobre coses que fem amb relativa regularitat. Són hàbits, costums. No preguntarem el que estàs fent ara, no preguntarem el que vas fer ni el que faràs, preguntem sobre els costums, les coses que sols fer. Molt bé. I per això la primera cosa que farem és invocar una paraula interrogativa, una WH. Per tant, posarem aquí WH. I després el que farem serà posar el do o el does. Després posarem el subjecte de la frase i després posarem el verb més després resta de la frase en pregunta. Estaria bé que abans de fer aquest exercici tinguéssiu ben clar i haguéssiu recordat aquelles paraules que ja vam veure una vegada i el seu significat, que eren les paraules interrogatives. És a dir, hem de tenir ben clar el who, what, where, when, why, which, whose, and how, més tots els seus derivats. How long, how old, how beautiful, how expensive, how much and how many. Molt bé. Doncs la primera cosa que necessitem és saber que qualsevol paraula que comenci per què, per qui, per on, quan, per què, quin, de qui o com, sempre aquesta paraula serà la primera que direm en la frase. Per exemple, si volem preguntar on vius tu, ho faríem de la següent manera. Primer, l'element WH, the WH word, where. Després hauríem d'escollir do o does. Anem a posar el do de moment. La pregunta era on vius tu? El subjecte és you. I ara el verb. Com que no hi ha res més a la frase, la teva frase seria where do you live? On vius? Molt bé. Si la pregunta és per què parles en anglès? Doncs primer buscaríem el per què, why, després el do. Com que la pregunta està dirigida a tu, per què parles, entre parèntesi, tu, anglès, you, speak, i després la resta de la frase, English. I ens queda la frase, why do you speak English? Why do you speak English? Molt bé. Anem a veure ara una pregunta amb when. I en comptes de fer-te-la a tu, anem a pensar en una obra de teatre. Quan comença la pel·lícula, millor que no l'obra de teatre? Quan comença la pel·lícula? Val? Quan?
Anem a posar de moment un do. Aquí en el subjecte és la pel·lícula. El verb començar és aquest aquí. Però, atenció, com que tenim un subjecte que és tercera persona del singular, insisteixo, tercera persona del singular, en principi aquí hauria d'anar una S, però aquesta S no la posaré, sinó que la posaré aquí. I com queda, llavors? I recordem que quan en un do li posem la S del present es transforma en does. Així que la pregunta seria when does the film start? Quan la pel·lícula comença. Quan comença la pel·lícula? Anem a fer un exemple amb el what. Per exemple, què mengen els dofins? Què? Dofins. Do o does? Home, si és dofins, no és ell, ni ella, ni allò. No és tercera persona del singular. Per tant, do. I el verb menjar. Eat. What do dolphins eat? Si la pregunta és més en general, com dient, i què menja el dofí? No? Estem parlant de l'elefant, que menja fulles, estem parlant de l'os, que menja una mica de tot, i llavors algú, i què menja el dofí? Que bàsicament és la mateixa pregunta d'aquí, però ja veureu que ens interessa pel petit canvi que farem, no? Alguns ja us l'esteu imaginant. El dofí, the dolphin, eat. Fixeu-vos que em deixo expressament el do o el does pel final. Què li posarem, un do o un does? Home, li posaríem un does si això d'aquí fos ell. El dofí no és ell, no és un mascle. Posaríem un does si fos ella. I insisteixo, el dofí no és una femella. El dofí és una altra cosa, que no és ni un home masculí, ni un noi masculí, ni una dona o una noia o una dona gran femenina. És un allò. I és singular. Allò, el dofí. Per tant, està ben posat. What does the dolphin eat? Molt bé. Anem a fer una amb el how. Imaginem que a classe hi ha un noi que es diu Charles. Charles té problemes amb l'ortografia, li costa molt. Fa poc que aprèn l'anglès i, per tant, l'anglès, que és una llengua que té una ortografia bastant caòtica, total, que un dia està escrivint unes frases, en Charles, i volem dir, ostres, i ell com escriu aquesta paraula? Perquè sempre l'escriu d'una manera molt rara, no? Com escriu en Charles la paraula... Anem a buscar una paraula difícil, que podria ser cocodril, crocodile. He posat una paraula difícil perquè la R està en el lloc on nosaltres no ens l'esperaríem. Crocodile. I la pregunta és, com escriu en Charles la paraula crocodile? How? Charles? El verb escriure, quan ens referim a les lletres que utilitzem, no és write, sinó és spell, i la resta de la frase és crocodile. Ens hem deixat el do o el does. Quin dels dos posarem? La pregunta li hem de fer en Charles. Ell ens donarà la resposta. Charles és ell, és ella o és allò? Home, tenim clar que no és allò. Tenim clar que no és she. De fet, Charles és he. Per tant, igualment, encara que fos ella o encara que fos allò, does. How does Charles spell crocodile? I la resposta podria ser Charles spells crocodile with two R's.
amb 2 lletres R's. Podria ser la resposta. Fixeu-vos que com que seguim parlant d'ell, li poso la S que ha desaparegut i que aquí torna a aparèixer. Molt bé. Doncs jo diria que amb això quedaria cobert la part del where, el why, el when, totes aquestes preguntes que fem amb les WH, excepte en un tema, que aquest és més complicat i que aquest potser el deixo per un tercer